buscat un lloc, també decidit entre totes les famílies, un lloc com el de l'Ermita, per dedicar una estona al record, a la reflexió, a tenir-los presents, a totes aquestes persones que ens han deixat, i en nom del consistori de tots els grups municipals també aprofitar per donar el condol novament a totes les famílies, a tots els amics, a totes les persones que han perdut algun ésser estimat. En record i homenatge a les persones que ens van deixar des del març fins al juny del 2020, les famílies vau proposar plantar un arbre amb una inscripció commemorativa al Parc de l'Ermita. L'arbre que s'ha plantat és una olivera, un arbre venerat des de l'antiguitat. Una olivera, un arbre fort, robust i a la vegada sensible i delicat, emblema del paisatge mediterrani i símbol de pau, de llum i de vida eterna. Al seu costat, una inscripció en memòria d'aquestes persones, envoltada de fulles d'heura, símbol d'immortalitat, de perseverança i d'afecte. Avui fem aquest comiat en homenatge a aquestes persones i a totes aquelles que van morir durant els 4 darrers mesos. Totes elles estaran sempre en el nostre record.